Mira acá, hem tingut sort. Ha caigut un fruit màgic. Una altra sorpresa. Un fruit? I què hi ha? Que en surt? L'obris o què? Sí. Sí, l'obriré, sí. Inicialitzant s'escanes. Però què és això? És una substància verda, aferradissa i oliosa. Són mocs. Mocs? No ho sabia, que els fruits tinguessin mocs. És un fruit que està constipat. Esclar! No. Les fruites no en poden tenir, de mocs. Aquesta sí, mira. No, uau, et se popa. Se part, que se menja. Uau! És la popa i se menja? Perfecte! Sempre és un bon moment per fer un mos. Sabor? Textura? Valoració de unes 10? Uau! Respira! Reacciona! Sí, reacciona! Uau! Uau! És boníssim! Uau! És deliciós! És la cosa més bona que he tastat! És increïble! Necessites un cotxo però no tens prou doblers? I de mou es cul i camina. Sabateria al peu esquerre, sempre marcant espais. És molt millor volar. Tot allò que vola, a sa cassola. Taverna La Colomata. Especialitat en guatleres, perdius, colomins i tota classe d'aus rostides. En realitat, volar... O no? Vols unes dents perfectes? Clínica Dental Efectiva Dent. Visita Mos i sortiràs amb la dentadura que tothom somia. Efectiva Dent. Som els teus dentistes. Creus que una serp pot arribar a explotar? De fet, tenint en compte que vos heu menjat tots els fruits màgics, explotar és el mínim que vos pot passar. Tots? No pot ser! Tots no! N'ha de quedar qualcun d'amagat! N'ha de quedar qualcun! Amem! Aquest està buit! No! I a sabre? És bona! No em queda cap! I ara què farem? Esperar que en cresquin més? Però poden passar mesos abans que en cresquin de nou. No hi ha alguna manera perquè cresquin més aviat? En el fòrum Bojos per sa Jardineria hi ha un article molt interessant titulat Tres maneres perquè ses plantes i els seus fruits cresquin més aviat. Què vos sembla? Voleu que el descarregui? Sí! Necessit més fruits! N'he de menjar més! Descarrega-la ara mateix! Entesos! Descarregant! Quina bombada! Els ocells no tenim dents! És també de gust menjar-me un entrecot! Uns carquinyolis! Sense dents no podries, evidentment! A més, les dentadures estan de moda! Allà, a la clínica, fins i tot he vist una cigonya que s'acaba de posar en els dents que... Se l'ha enviat. No! Descarregant. Pot ser que s'hagi quedat penjada. Ventura, sí! Si no, és que l'article aquest de Bojos per sa Jardineria té milions de pàgines. Segur que li has mogut qualque peça d'allò quan l'has sacsada, uau! Ai, ho sent! Idò, li torno a col·locar i llestos. Segons Bojos per sa Jardineria, ses plantes i els arbres
creixen més aviat si qualcú els hi xerra. Qualcú? Jo som qualcú! I sé xerrar! A mi m'agrada molt parlar! Puc parlar hores i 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 hores. Decidit! Vaig a xerrar amb sabre perquè doni fruits més aviat! Què passa? Per què no li parla? No en tenc ni idea. Tal vegada els seus sistemes de comunicació estan espanyats. Què passa, uau? És que no sé de què s'hi pot xerrar amb un arbre. No ho sé. Trenques gel amb qualque cosa que li agradi. Ben pensat. Que li agrada un arbre? Saigo, s'adop, et sol. Saigo, s'adop, et sol. Però... I si no té ganes de xerrar amb mi? I de que s'hi posi fulles? Jo tampoc vull que m'aixerris i cada dia vens a sa meva branca a martiritzar-me. Vinga, uau, explica-li tota sí. sa teva Venga. Vida. Sí. Pensa que som jo. Vinga, va. Hola, arbre. Som en Uau. Venc d'un planeta llunyà i allò d'allà és la meva nau. Ja ho saps, perquè varen caure de muntó. Si això de xerrar amb sabre funciona, tindrem fruits a rompre. Varen fer un embull en els comandaments. Per això varen caure aquí. Fruits. I què t'ha dit el metge? Que tot allò que entra pel bec acaba sortint una hora o altra. Ai... I de bona sort, germà. No te serà fàcil. Ai. I quan plou te banyes... Que si continua parlant no matarà sabre d'avorriment. Crec que sí. Val més que canviem de mètode abans que, efectivament, el mati d'avorriment. Uau, vine, vine. Trobarem el segon mètode. El segon mètode? Per què? Jo vull continuar xerrant-hi. Xerrar m'agrada molt. El segon mètode és cantar. Uau, cantar! Cantar també m'agrada molt. No hi ha res millor que cantar. Vinga, vinga. Na, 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 na. Na, na. Com m'agrada aquest món verdit blau, ple de muntanyes i oceans. Sa vida esclata per tots els racons, milions de formes i colors. Sa natura és impressionant, és el tresor més gran del món. I la terra és que nostra, i ara és hora de cuidar-la entre tots. La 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 la. Com m'agrada viure en aquest bosc, entre els arbres i ses flors. Veure els ocells com aixequen el vol i banyar-me en el riu quan fa calor. Sa natura és impressionant i nosaltres també en formen part. Descobrint-ne tots els secrets, viure mil aventures més. No ha sortit cap fruit! Aquest mètode tampoc funciona. El manco ho hem intentat. No es tocarà esperar els temps que s'hagi d'esperar. Un moment! I el tercer mètode de bojos per sa jardineria? Has dit que n'hi havia tres, o no? El tercer mètode és una beneitura que no val la pena ni provar-la. És sa dansa màgica mil·lenària que fa que els arbres donin més fruits i siguin més bons. Fruits més bons? I per què no hem començat per aquest mètode? No hi ha res millor que ballar! Bé, sí, els fruits més bons són millors! No me puc creure que estigueu fent el ball màgic mil·lenari! Si és per tenir fruits més bons, fins i tot jo estic disposat a morir-me! I fins quan hem de ballar? Fins que cresquin els fruits de l'arbre, tinc el pressentiment que serà molt aviat! Ah!
I ara tinc la certesa que no puc ballar vos. Jo tampoc. Me sap greu, però jo atur. Jo també. I jo... Aquest mètode no ha funcionat. Ja vos ho he dit, que això de la màgia mil·lenària era una pèrdua de temps. Res, casualitat.